La guerra a Ucraïna ho ha trasbalsat tot, però els mitjans de comunicació i els governs han treballat de valent per generar un clima de pànic entre la població. En les situacions de pànic regna la llei de la selva i les grans empreses se'n beneficien. A la inflació, que està desbocada, se li ha sumat una vaga de transportistes convocada per una plataforma que té connexions directes amb l'extrema dreta. Tot plegat ha adobat el terreny perquè les grans cadenes de supermercats facin l'agost, generant encara més por entre la gent. Fa unes setmanes ja van començar limitant la venda d'oli de girassol, una pràctica que en aquell moment era il·legal i totalment injustificada. Aquesta limitació produeix un efecte crida que fomenta l'acaparament de productes, i no només dels que tenen limitada la venda, sinó que crida la gent a comprar altres béns de primera necessitat per si també s'acaba limitant. Aquesta pràctica era il·legal fins dimecres passat. El govern de l'Estat va aprovar una modificació de la llei del govern minorista que permetrà limitar la venda de productes, aquesta vegada sí, de forma legal. Estem davant d'una presa de pèl que tindrà com a resultat la manipulació de preus i l'especulació. El govern més progressista de la història dona carta blanca a les grans cadenes perquè acaparin productes i facin ballar els preus a la seva voluntat. Mentrestant, la gent treballadora veu com els preus de tot no paren d'augmentar, però els salaris no ho fan, i com la càrrega de feina és cada vegada més gran. Davant d'això, l'única recepta del govern i dels mitjans és alimentar la por, fomentar que la gent torni a acaparar productes de primera necessitat, com en el principi de la pandèmia, i parlar de rebaixes d'impostos, quan del que hauríem de parlar és de regulació de preus.